Aprofito que el sol ara sí em torna a acompanyar i pedalo fins la capital de la Safor, on he quedat amb en Josep Àngel Mas, un professor de lingüística aplicada que ha estudiat la relació de la llengua i els partits polítics. Precisament vull això, que m'expliqui si l'ús del valencià té connotacions ideològiques. Hola. Josep. Sí. Sóc la Lina. Diríem que els partits més a la dreta, podem posar nom i cognoms, vull dir el PP és l'hegemònic en aquesta branca, tendeix a usar sempre la forma més estrictament valenciana quan hi ha possibilitat de tria, no? És a dir, entre meua i meva triarà sistemàticament meua, entre este i aquest triarà este, etc. No? Mentre que quan ens desplacem cap a l'esquerra, progressivament, gradualment, anem trobant incorporat en el model lingüístic, estem parlant de model lingüístic formal, clar, la gent del carrer parla la seva varietat vernacla, no? Dic que quan ens desplacem cap a l'esquerra van introduint-se més formes no estrictament valencianes, catalanes, podrien ser, o comunes. Però no pot haver-hi gent que no sigui de dretes, necessàriament, que els agrada igualment fer servir la seva varietat, no? Sí, i efectivament, això que estic comentant ara, diguem que és un pack ideològic que es donava sobretot en la transició. Ara, efectivament, podem trobar usos, per exemple, en les forces nacionalistes que estan pujant, no? Bloc, sobretot des de la coalició Compromís, que fan un ús del model tradicionalment, de vegades, tradicionalment associat al PP. Això fa 15 anys era impensable. No podies trobar una persona, diguem, nacionalista i compromesa en la llengua que usara este, per exemple, el demostratiu este. Usaria sempre aquest, perquè este això era de dreta i era de plaveros. I què passa en política? Política, el valencià es fa servir, si es fa servir, amb quin criteri es fa servir? Bé, el valencià es fa servir molt poc en política, Vull dir, això hi ha un estudi publicat per ella, que no és meu en este cas, que estudiava precisament això, en un període determinat, en les Corts, quins diputats usaven la llengua i com, també, fins i tot, no? Tenia en compte per al com això que vos acabo de comentar. Bé, i la cosa era bastant cridanera, és a dir, hi havia dies en els quals només parlava en valencià aquell diputat ja marcadament nacionalista. Si no, ningú, no, o sigui, aquell Parlament podia haver estat a Valladolid perfectament. No paro de sorprendre'm. No sé si passa a gaires més llocs que utilitzar varietats dialectals d'una mateixa llengua tingui connotacions polítiques. Tot plegat és molt interessant.